se xoca hi ha aquí? Aquí diu, premeu el botó. I què passarà si premem el botó? No ho sé, però jo no vull premer el botó, eh? De cap de les maneres. Per què? Home, perquè potser és l'alarma de la sala i es dispara i ve la policia. Sí, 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 amb tots els cotxes i ens porta tots a la presó. Vols dir? No. És veritat, és una trampa, perquè jo he vist un personatge molt sinistre que passava per aquí. Si premem el botó, la terra començarà a tremolar. Sí, hi ha un final, que no, una gran explosió. Eduard, no siguis babau, home. Has de parar una mica més d'atenció. A veure. Aquí diu... A veure què... Si voleu jugar a la roda de la corda, premeu el botó. Què és això? No ho sé, però té molt de ritme. Vinga, tots! El violí. La viola. El violoncel. El contrabaix. El contrabaix! Qui és el contrabaix? Jo no. No.
no hi ha contrabaix. No hi ha contrabaix? I l'Esteve, no ha vingut? No l'he vist? L'Esteve? Ai, Déu meu, i això es deu parar? Com es deu parar? No ho sé, no ho sé. Ah! Que bèstia. Ostres. Que bèstia que ets. Ostres. I ara què? I ara què? Com ho fem, això? Ostres, ostres, ostres. Senyores i senyors, nens i nenes. Tenim dos problemes. Dos problemes, perdó. El primer. S'han d'espatllar l'audiovisual. Senyors tècnics, sisplau, facin el que puguin per arreglar aquesta desgràcia. Gràcies. El segon. Ara sí, el segon. No tenim contrabaix. Mira, tenim un col·lega que es diu Esteve, que li vam dir, escolta, el diumenge toquem aquí la Roca, per què no vens? I ens va dir, oi tant, que vindré. A les 12, sobretot. Ens va dir, sí, sí, ja vindré. I l'estem esperant. No ha vingut. Què fem? Expliquem com és un instrument, un contrabaix. I mentre arreglen els tècnics aquesta desgràcia, doncs mira, anem tirant. Val. Mira, un contrabaix és un instrument amb una caixa de fusta, amb unes cordes, amb unes clavilles per tensar... Com aquest? Com un violí, sí, és com un violí. El que passa és que és una mica més gran que un violí, un contrabaix. Com la viola. Sí, és com una viola, però encara és més gran que una viola. És com el cello. Com un violoncel. Com un violoncel, però és que és encara molt més gros. És molt més gros, sí. Com us ho explicaria? I com sona? Sona, com que té corda, sona doncs, com un instrument de corda. Ah, com un violí, sí. Però és que sona més avall, més greu. Més greu que una viola, també. Sí, sí, molt més greu. I més greu que un violoncel. Sona molt més greu. Sentiu això? Ep. Sí, senyors, així sona un contrabaix. Sí. Deu ser l'Esteve. El cridem. Aviam, cridem-lo tots. Esteve! Què et passa, Esteve? Per què no vens? Ja arribo! I què? Que no pots? Estic molt cansat! Està molt cansat, clar. Té un instrument tan gros que algú l'hauria d'anar a ajudar. Aquí. Jo molt bé, Xus, vinga, tu mateixa. Ves-ho a ajudar. Ara torno. A veure si arriba l'Esteve ja, clar. És que sempre va carregat, pobret. Això! Ja us ho he dit, que era un instrument molt gros. Els tècnics estan treballant encara? Molt bé. Doncs mentre treballen els tècnics, vostè... Sí, jo. Ens podria tocar una cançó, com hem fet nosaltres, una cançó que coneixin aquests nens i que puguin cantar. Que la coneguin? A veure com va això.